Mira, quasi una hora. De moment no hi ha més Fantàstic. preguntes pel xat. Les meves, les que volia comentar, ja està. Si Pues et genial. sembla bé, amb aquests 5 minuts fem el joc de les frases de pel·lícula. Ui, a veure si n'endevino alguna. Me intento, vinga, a veure. Soc molt dolent amb això. Sí, A clar, veure, estan en català. que m'ajudi algú. Estan en català. Si pel xat les sabeu, doncs ens podeu dir. Si quan jo dic la frase tu ja saps de quina pel·li o sèrie és, No ho abans que crec. jo et digui les Soc opcions. horrorós. No em sé ni les lletres de les cançons que m'agraden ni imagina el diàleg de les pel·lis. No, tinc Hòstia, una memòria zero amb això. Igual no ets el millor per jugar en això. No, que va, soc horrorós. Preguntes de trivial encara, però frases d'això, soc crec que el pitjor jugador del món. No pateixis. Hi ha un jugador que va treure un punt. Pues jo en trauré zero, però no passis pena que serà el que passarà. Però vinga, comencem. Bueno, pues si d'això ja farem la final, perquè l'altre era doblatge català. Ja farem la final dels perdedors. Va, primera frase. Si no em treus d'aquest pantà d'avorriment, faré una cosa dràstica. És de L'home que sabia massa, La soga, Psicosis o La finestra indiscreta. La finestra indiscreta. Hòstia, doncs ja tens un punt. Mira. Ves? Totes les pel·lícules que poso són pel·lícules que s'han doblat al català. Però aquesta era fàcil, sí. Sí, aquesta jo pensava que l'havia vist a Filmin en català i no, perquè no està en català a Filmin i no sé on collons l'he vist en català. Però l'he vist. Molt bona. Següent frase. On diu que no es pot matar un policia? Pulp Fiction, El Padrí, Reservoir Dogs o Toro Salvaje? Reservoir Dogs. Pulp Fiction. El Padrí? Hòstia, doncs no ho sabia. Pues que si no ho hagués dit. No ho hagués dit mai. Sí, fort. El Padrí? El Padrí diu això. Ah, mira. Curiós. Sí, és del Padrí. Ah, que bé. Va, tercera frase. Són 4, ja només queden 2. Ara passem a sèries. Esta jo crec que l'encertaràs, perquè... Que t'ho apunti? Jo si vols t'ho apunto, però m'ho has de pagar ara. Això és de Plats bruts, Infidels, Les coses grans o Jet lag. Plats bruts. Molt bé, les 4 sèries estan a Filmin. I és Plats bruts. Plats bruts és meravelloso. Plats bruts és una sèrie extraordinària. És boníssima. De les millors sèries. És millor que Friends. La gent diu que és el Friends català, però és millor. Totalment. Bueno, 2 punts de 3. Bueno, mira, encara està mal. Va, ara anem a anime. Les paraules són com les armes. Si les uses de la manera equivocada, es convertiran en lletges armes. Això és del Nen i la bèstia, El detectiu Conan, Buda 2 o Mirai, la meva germana petita. El Nen i la bèstia. No, del detectiu Conan. No he vist el detectiu Conan. Aquí era més complicat. És que m'has de dir que l'única... Com no soc més espectador d'anime, aquí se m'han notat els defectes. No és un defecte, vull dir, cadascú. Però he aprofitat per posar 4 animes que teniu a la plataforma.